Riure amb una pel·lícula. Plorar amb una cançó. Llegir un llibre que ens faci por. Benvinguts al món de l'art i les emocions. Sabies que el cervell processa uns 60.000 pensaments al dia i que aquest òrgan és l'encarregat de generar i controlar les emocions? Alegria, enuig, tristesa, por... Són moltes les emocions que experimentem al llarg del dia. Així doncs, el paper de les emocions sembla important, oi? Des de la prehistòria, les manifestacions artístiques ens han servit per mostrar els més intensos sentiments i inquietuds. Des de l'exaltació de l'amor fins a les preocupacions més íntimes. I és que l'art, en totes les seves etapes, èpoques i estils, ha estat el més potent transmissor d'emocions. Estàs preparat per utilitzar l'art per expressar, sentir, mostrar, conèixer i conèixer-te?